Jo feia, bé, feia un mes que esperava, el que passa és que damunt m'havien donat per dia 24 d'agost, però m'han telefonat, m'han dit el jove que m'ha telefonat aleatòriament i m'ha tocat. Això me van donar cita fa, doncs fa dues setmanes i me van telefonar fa quatre dies per si volia adelantar la cita i vaig dir que sí, perquè així m'ho ja t'has vist, no? I per part de la direcció de l'empresa, de la Certio, no funciona com toca, no? Antes, en l'altre app plus que hi havia, funcionava millor. I eren els mateixos empalats. Algú hi ha que falla aquí.